Saps que qualsevol cosa pot ser qualsevol altra. Com la barana dels dies d'abans, els estels, la nit, la ruptura. Les recances són gotes que et segueixen des de l'altra banda del llac. Les flors són com rialles encetades. La calma són les branques que aguanten ocells de pipa a la boca. Totes les engrunes d'aquesta tarda que t'han caigut i no has collit. I ara tu mires tot des de fora, com aquell arbre, l'arbre i tu. Digues el que sents, calla, ignora, digues el que vols, escriu per ignorar-te. I escolta un altre cop aquests silencis d'ungla empenyorant uns llavis. La llarga nit entre llençols d'argent, la gana trista, sàvia, sola. L'esguard a la paret i el llamp que cau i trenca el negre. Trenca't tu també. Fragmenta el cos i la talaia. Fes compartiments del que has estat, del que ara ets. Tot per quan arribi el teu moment, el del naufragi. Aquell en què, sense esma, et trenquis de debò. Potser podràs salvar, així, alguna cambra vella. Potser defugiràs l'enfonsament. Total, orgànic, implacable.